La paraula a la Pilar Rodríguez Benito, quan vulgui. Gràcies. Bon dia a tothom i també vull agrair el fet de poder visibilitzar la comissió, aquesta comissió, de visibilitzar la situació que pateixen algunes persones grans, un fragment de la població. Intentaré no reiterar amb el que José Augusto ha anat comentant perquè coincidim en moltes coses, però sí que és veritat que el fet de que des del grup ABD portem molts anys treballant i acompanyant a persones grans en diferents serveis. Ara el posen. Jo segueixo mentre el posen, d'acord? Aleshores, el tema està que nosaltres gestionem serveis d'atenció domiciliària a tot el territori català, gestionem residències, centres de dia, gestionem habitatges amb serveis, equipaments socials, tot amb persones grans. Per tant, som un observatori que coneixem les necessitats, preferències i les dificultats que pateixen les persones grans. Ho fem des d'una vessant de drets per treballar a model preventiu i d'acompanyament per reduir i per detectar les situacions de vulnerabilitat. Jo que sí voldria, de les estadístiques que ha comentat el José Augusto, no em reiteraré, però sí les de Catalunya, i vull posar un èmfasis per veure la projecció de la població envellida que tenim a Catalunya. El total de la població actual, si veieu amb aquesta gràfica, gairebé la població és un 50%, 51% de dones, amb un 49% d'homes a la població catalana, i representa un 19% de la població envellida més gran de 65 anys. El sobreenvelliment està marcat amb segments d'edat entre 80 i 100 anys i anem veient la projecció com cada cop són més les dones, el segment de dones és la població més envellida i representa un 60 i un 71% les dones i un 40 i un 29% els homes respectivament. Les dones viuen més i per tant amb aquestes gràfiques podem veure aquestes projeccions. La projecció en el 2030 de la població a Catalunya de gent gran s'incrementa i vull posar xifres perquè parlem de tants percents i moltes vegades no sabem els tants percents que signifiquen i estem parlant d'1.765.000 persones i en el 2050 estem parlant d'una població total de Catalunya de 8.600.000 habitants en 2.490.000. Jo crec que aquesta fotografia ens porta que l'envelliment és una realitat i que estem fent tard. Per tant, moltes vegades aquestes exposicions sempre dic que no han de portar només a la reflexió i al diàleg, sinó accions, per intentar pal·liar i posar mesures. L'envelliment, evidentment, no és una malaltia, és un procés que forma part de la vida de la persona i el que moltes vegades es dona per suposat que les persones grans són fràgils i o dependents i també considerades moltes vegades com una càrrega per la societat. Això ja és un estigma. Per tant, això portem molts anys, tot el que és vell no és bonic, el que és jove és el valiós. Per tant, s'han perdut els valors, s'han perdut el respecte a l'envellir i per tant tenim un greu problema ja a nivell cultural i de canvi sobre els valors que tenim. Per tant, no disposem de moltes dades pel que fa al tema de salut mental. Per què? Perquè moltes persones grans no estan diagnosticades. Això ens ho trobem dia a dia amb els serveis d'atenció domiciliària, amb els habitatges amb serveis, persones que no estan als recursos que haurien d'estar adients, inclús a les residències. Per tant, no tenim persones que estan tractades ni diagnosticades, estan totalment invisibilitzades. Segons l'OMS, més del 20% de persones majors de 60 anys pateixen algun tipus de trastorn mental. Aleshores, parlant d'estigma, si nosaltres parlem d'envelliment, què suposa un estigma, un estereotip, perquè hi ha una gerontofòbia i contra l'edadisme, la discriminació per edat ja és un estigma. Si a això afegim els trastorns mentals, que sabem que tots els problemes tot relacionats amb salut mental és un estigma, si afegim una discapacitat intel·lectual amb persones grans amb discapacitat intel·lectual, amb una pluripatologia associada amb salut mental també, que suposa un altre estigma, fins ara els diem disminuïts, imagineu ja les paraules, no? Ja no podem parlar, l'estigma que ha suposat, i si ja parlem d'addiccions, l'estigma es quadriplica. Per tant, tenim un greu problema en tema d'estigma. Perdó. Com deia el José Augusto, les afeccions més freqüents en persones grans són la demència.
Segons l'OMS, reconeix la demència com una prioritat de salut pública a Catalunya. Segons el MUSCAT, el registre de morbilitat i d'utilització de recursos sanitaris ens diuen que l'1,3 de persones pateixen algun tipus de demència. Per tant, no només s'entén la demència com la demència d'Alzheimer, que és la més coneguda, sinó que estem parlant de demències frontotemporals, de demència de cossos de Lewy, de vasculars, mixtes, etc. Quan parlem de depressió, que és l'altra afecció que hi ha molt important, més de 700.000 persones estan diagnosticades a Catalunya amb depressió i del total el 70% són dones amb una edat mitjana de 56 anys. Això són les que estan diagnosticades. La depressió té moltes cares amb la gent gran, pot arribar a confondre's com la fatiga per l'envelliment o bé per una pèrdua d'il·lusió, per mancances físiques, per problemes de mobilitat, d'activitat, i aleshores la depressió en gent gran moltes vegades es manifesta amb els símptomes clàssics, però també pot estar molt emmascarada. I això ens porta a que moltes persones grans s'abandonin i es deixin morir. Hi ha persones grans que es deixen morir, i això també ho visualitzem als domicilis i també ho veiem als centres residencials. I algunes d'aquestes ens porten al suïcidi. Moltes vegades obrim una porta, quan fem un servei d'atenció domiciliària la persona la trobem morta. Això ens passa, no? Els suïcidis en persones de 65 anys ha crescut un 8,8% segons dades de l'INE, i a nivell, jo vull posar les dades, a nivell mundial la població d'edat avançada representa una quarta part dels suïcidis que hi ha en persones més grans de 60 anys. Potser això també ens ho hauríem de fer mirar. El 70% dels suïcidis són homes, en canvi el 30% són dones. L'ansietat. L'ansietat és una altra condició mental freqüent. Aquí hi ha una vulnerabilitat nocturna no tractada només amb medicaments. L'ansietat se sol tractar amb fàrmacs, no hi ha altre tipus de teràpies que pugui tractar. És un greu problema que tenim per les inseguretats, les pors, l'aïllament, etc. I crec que és una de les altres patologies que s'hauria de promoure i buscar solucions. Referent a les drogues i addiccions, no hi ha un patró de consum per la persona gran, però sí que és veritat que hi ha persones grans consumidores que mantenen un consum no problemàtic al llarg del temps i no són visibilitzades, altres que sobreviuen quan van iniciar de joves el seu consum i que sí hi ha un ús problemàtic però no tractat, perquè ho estan en domicilis o poden estar al carrer com indigents o poden estar a casa seva i no identificat. Hi ha altres consumidors que s'inicien en edats molt avançades, sobretot degut a la soledat no desitjada, a l'aïllament social, a la manca de socialització. És comú trobar a molts domicilis temes d'alcohol, que són el principal consum, botelles buides, als armaris, al seu espai íntim, i no poder-ho no visibilitzar-ho. Hi ha una estima que sí m'agradaria destacar que envolta aquestes afeccions de salut mental per les persones grans. És una generació que ha crescut, que qualsevol trastorn mental l'està etiquetant i, per tant, moltes vegades moltes persones grans són reticents a demanar ajuda. Encara és una generació que no entén la intervenció d'un psicòleg, d'unes teràpies, etc. D'altra banda, que la persona gran a vegades no sap que pateix una afecció o una addicció. Per tant, que això sol passar, no? Li han ensenyat amb la seva cultura que això no és una malaltia, sinó que és una manera de ser. Per tant, no ho identifiquen ni com a malaltia. I l'edadisme, la gerontofòbia que existeix, fa que aquestes persones grans siguin infravalorades i també infratractades. Això sí que volia dir que això representa diferents àmbits, domiciliari, a l'àmbit sociosanitari, a l'àmbit hospitalari i a l'àmbit residencial. Bé, els determinants que afecten a la salut mental de les persones grans, comentades per José Augusto, algunes d'elles, és no tenir un projecte de vida quan un es jubila. Aniré ràpid, la situació física i de dependència que fa que aquestes persones no puguin sortir de casa seva, que no puguin socialitzar, que no puguin interaccionar amb la comunitat
el deteriorament cognitiu, per molt lleu que l'impedeix per realitzar les activitats bàsiques de la vida diària, algunes, però que segueix sent una persona autònoma per moltes, i això moltes vegades no el respectem, són els propis professionals o la família que no respecta aquesta autonomia o aquestes accions autònomes que pot tindre la persona. El canvi d'habitatge és clau. El seu espai de confort durant X anys, 70-80 anys, ha estat casa seva. I de sobte hi ha unes barreres arquitectòniques, hi ha unes pèrdues i ha d'anar a viure a un altre domicili. Aquest canvi de la llar a llocs més petits, de lloc, de territori, fa que aquesta persona pugui patir ansietat i pugui patir algun tipus de depressió. La soledat no desitjada. Aquí sé que tinc molt poc temps i m'agradaria poder-me esplaiar més. A un estudi que vam fer a BD l'any 2019 sobre soledat no desitjada, dir que el 41%, que havia un 41% de les persones patien soledat no desitjada a nivell quantitatiu, però vam fer l'estudi amb l'escala UCLA, la vam adaptar a nivell qualitatiu i el 51% de les persones enquestades patien soledat no desitjada. Les pèrdues, com deien, de fills, familiars, i els avanços tecnològics que exclouen a les persones, una part de la població per la bretxa digital, les aïslen i queden excloses de la societat. Hi ha, com deien, uns factors de risc i uns factors protectors. Els factors de risc pràcticament els he enumerat i els factors protectors són l'autonomia i socialització amb l'entorn, l'accessibilitat als serveis, la xarxa de suport, satisfacció i proximitat. La tecnologia també pot ser un factor protector perquè pot ajudar. La religió i la resiliència i la introspecció. I les consideracions, ja vaig acabant. Una de les consideracions que són l'actualitat que tenim ara, que hi ha persones grans no diagnosticades, i això és un fet i és una realitat. La situació actual del consum de psicofàrmacs. Nosaltres, en un estudi que vam fer, amb aquest estudi soledat no desitjada, un de l'apartat important era fer un estudi sobre la prescripció de psicofàrmacs. Dir-vos que el 41% de la població que vam enquestar prenia ansiolítics i antidepressius, o sigui, els opiacis, els ansiolítics i les benzodiazepines estan receptades. El pitjor de tot, que les prescripcions no estaven revisades, o sigui, la mateixa persona durant 10 i 12 anys prenia la mateixa medicació amb la mateixa pauta, amb la qual cosa això és un repte que tenim. Destacar que els estudis de costos de la soledat no desitjada, que hi ha estudis, les repercussions econòmiques representen l'1,17% del PIB i el consum, la freqüentació als serveis sanitaris, el consum de medicaments representa el 0,51% del PIB. La manca de recursos específics per atendre les persones grans amb condicions, habitatges amigables, sense barreres, que hi hagin experts que puguin, per exemple, les persones grans amb addiccions no tenen recursos a on poder-los derivar, o les discapacitats intel·lectuals que són grans. Per tant, podrien ser les unitats de convivència adaptades, etc. Millorar la coordinació dels equips. No estem en el punt encara, no hi ha coordinació amb els programes de suport a autonomia a la llar, amb salut mental, cadascú va per lliure i costa molt. Això que parlem d'atenció centrada en la persona és una fal·làcia. Hauria de ser atenció centrada en la persona, perquè ha de participar com a dret, i la coordinació hauria de ser real en la majoria de casos. La manca de recursos, cal millorar l'atenció primària, tant sanitària, amb incorporació de nous perfils professionals, psicòlegs, terapeutes ocupacionals de l'àmbit social, tant en l'àmbit social per la detecció de símptomes i la prevenció. Cal detectar i prevenir la soledat no desitjada, utilitzar les noves tecnologies per poder prevenir aquestes situacions. Nosaltres estem fent estudis sobre soledat no desitjada utilitzant la intel·ligència artificial i la bretxa digital per prevenir i poder planificar els recursos que tenim i veure on estan les mancances. I apostar per una política de cures. Conclusions finals. És necessari un canvi cultural, s'ha de canviar de manera de pensar i actuar davant de l'envelliment. Això passa per introduir a generacions més joves a col·legis, universitats, què vol dir envellir i en quines condicions. Aquestes actituds edadistes són reals i aquestes actituds porten a discriminar amb la planificació de polítiques socials i sanitàries. Ho hem trobat i ho hem vist a la pandèmia. És un enfoc
canvi de models amb un enfoc basat en drets, models d'atenció que han d'acompanyar amb entorns amigables, que vol dir crear unitats de convivència en centres residencials, crear programes de desenvolupament comunitari, tractament i seguiment en domicili, si cada cop més les persones han d'estar tractades a domicili, per tant, hem de repensar els models d'una manera molt diferent als actuals i es necessiten inversions econòmiques. Aquí sí que això no surt de la màgia, es necessiten professionals, no hi haurà professionals per tractar les cures a les persones grans, no hi ha, s'han de millorar els convenis laborals, s'han de fer competències professionals i hem de professionalitzar i que no les cures caiguen sobre la dona. Per tant, tot el que hem d'intentar, hem de tenir en compte el tema de gènere. I recordar, per acabar, que l'Assemblea General de les Nacions Unides va declarar l'any 2021-2030 la dècada de l'envelliment saludable i va sol·licitar a l'OMS que liderés aquesta estratègia. I les 4 línies d'estratègia són aquestes: promoció d'una vida activa saludable, la lluita contra l'estigmatització, desenvolupament i entorns amigables, el que estem comentant, el disseny d'estratègies per disminuir la soledat no desitjada, que hauria de ser una única, no 40.000 estratègies de soledat no desitjada com tenim ara per barris, per províncies. El tema de la desmedicalització i augmentar l'atenció psicològica i així com el treball, com deia el José Augusto, que encara ens queda molt d'aquesta atenció integrada social i sanitària per donar el suport en el nivell de residència si cal i sobretot amb els domicilis. I dir que la salut mental en les persones grans és un repte a assolir, que no pot continuar estant invisibilitzats com està invisibilitat, ignorat, i amb una població cada cop més envellida s'ha d'abordar els problemes no només del punt de vista de la dependència de la persona física o de discapacitat, sinó psicològica, emocional i social i comunitària. Gràcies.